vespre a tots. Benvinguts, veig que hem començat amb com omplit el local, perquè per aquestes coses així de tipus cultural i tot això moltes vegades la gent no respon el que hauria de respondre, perquè tenim moltes coses per aprendre. Bé, això és un audiovisual que té la seva història. Veureu que està fet l'any 1982, o sigui, fa prop de 30 anys. Això ho vam fer a Manacor, quan estava a Sant Macià. Me vaig posar en contacte amb l'escola de mallorquí de Manacor, que era una escola que va ser pionera en la qüestió de l'ensenyança de llengua, i aleshores el director de l'escola, el tenim aquí present, era en Biel Barceló, i amb ell i amb altres professors van pensar que en lloc, a més de fer classes de llengua, fessin també classes de cultura, ja que una cosa va en l'altra. A fi de conèixer un poc millor Mallorca i tot el seu entorn, tota la seva història, etc. I així va sortir la idea de fer uns audiovisuals que llavors eren a base de diapositives i llavors vam gravar uns cassets d'una forma molt rudimentària, però que va tenir el seu valor en aquell temps i el té encara ara. I vam gravar de 60, una seixantena d'audiovisuals d'aquests, dirigits a distintes temàtiques. Per exemple, un apartat d'història de la llengua, que vam fer des de 4. Llavors un altre de geografia, que veig una dotzena. Un altre d'història, també veig una dotzena. Un altre de literatura, també de 10 a 12. I un altre de cultura popular. Un dels professors era responsable de fer el guió de cada muntatge i llavors gravàvem entre tots. Jo seleccionava la música i també feia la fotografia. La fotografia tot era feta meva, quasi tota. Vaig tenir qualque ajudant esporàdic, però vol dir molta feina i amb unes condicions molt rudimentàries. Havia de fer a base perquè jo me cuidava de l'apartat de cultura popular. La cultura popular, la fotografia havia de ser tota al natural, agafada de quan se feia la cosa, no? Tot això duia moltes complicacions, moltes hores de dedicació, però ho fèiem amb il·lusió, perquè veiem que era una aportació a la nostra cultura i un plaer per la gent que ho mirava. Aquests muntatges van passar a molts de col·legis de Manacor i de fora de Manacor, de Palma, de Falaní, de molts de llocs. Ara, recentment, Joan Barceló, fill d'en Biel, és un manet en qüestió d'aquest aparat modern, perquè nosaltres ja ens ha passat l'edat de aprofundir des d'això, no de conformar en la IO1, com que diu. Però en Joan s'hi ha dedicat il·lusió i hores, i ja va fer una primera prova i jo ja la vaig proposar arrel d'un dia parlat amb en Miquel d'ocasió de la festa d'Estondra, de passar aquesta audiovisual a Narrellana. Vaig demanar a en Joan a veure si ho podria passar en DVD i així seria més enriquidor, més perfecte, en vista de la primera experiència que havia fet. I aquí el resultat. Bon vespre a tots. Pere, teoria, podia feina en això. Diapositives i la cinta de llesta, i jo vaig haver de passar aquest procés, us mostraré un poc si com va fer. Si vols un fotograma d'aquest rotllo de pel·lícula de 5 mil·límetres, es projecten en el cine. Les 93 diapositives escenejades d'aquest DVD han tardat unes 18 hores a fer-se. Almenys 2-15 minuts cada diapositiva. I això ja està en la pel·lícula, que tenen mils i mils de fotogrames, mireu el temps que tardaria fer-se totes les pel·lícules. Aquí tindríem, en teoria, 4 segons de pel·lícula. Això és el so. I netejat, això aquí, en teoria vol dir anar per llana. Que és els segons d'aquest vídeo.
Pues hi ha un d'animacions, i si baixeu el cap, no els veure. Són molt curtetes, que és un metge xerra, són tan curtes que no duren 12 segons. Bé, no hi ha un bon hivern, sinó un bon estiu, com hem passat tots, i unes bones festes d'estona. Moltes gràcies. Anar per llana. Quan un intenta enganar un altre i s'enganat resulta ser ell, solen dir que ha anat per llana i ha sortit tos.